Exactament. Quina hora us despertats? A les 6. Bon dia. Bon dia, com estem? Bé? A veure, Marc, com estàs? Sí, com esteu? Com està Roger? Sabeu que està bé, Roger? Que t'he vist. Bon dia per aquí. Salut. Hombre. Aquí se'n rient molt, no sé què tramaven. No res. Mira, està l'habitació més ordenada, com esteu? Aquí tenim este senyor. Com està Jeremy? Jeremy, que ha dormit bé. Aquí baix. Hola, que les mares estaran contentes. Tot ordenador, tot superbé. A Tortosa dormiran, ostres, sí. Bon dia. Bueno, hay dos que están. ¿Qué son? Bon dia. Bon dia. Se pot passar? Com esteu? Cansades. Cansades? Mira, de moment l'habitació més ordenada. ¿Serio? Sí, sí. Bon dia. Casada desde l'altra? Sí, sí. Bon dia. Bona Visibles. Ui, estic aquí. Bon dia. Què falta per despertar? Tothom? Està bé dormint? Bien. Caballeros, aquí tenim l'equip, el millor equip d'esquerra del moment. Què? Com ho passem? Bueno, però este ¿estás grabant? Mama, estic bé, no m'envies més missatges a WhatsApp. Gràcies.
Així tenim els cadàvers. Qui diria que bona manera d'esquiar, eh? En otra vida nos casamos y viajamos por el mundo. Nos compramos un pisito en el... No, sigue grabando. Què passa? A tots els de quart, mira, són estos d'aquí. Fiquem-nos fiquem-nos als de quart i també hem fet un fitxatge de vida. Vinga, Pau, és entusiasme. Este es el equipo que ha salvat Portainer 2025. Què tal, Aaron? Bé, Bé? Ho fas millor, eh? he après anant dos peus, antes tomes avión. Molt bé. La pronto ya. ¿Y qué es este? ¿Qué es este? Este és Gorka. ¿Qui? Gorka. Gorka, ho fa molt bé, eh? I ara Molt bé, Gorka. Ahí está. Molt bé. Perfecto. Saludé. Este es Chofre. Chofre. Bueno, estem aprenent. Aquí baix i més Magraner. Espera't un momentet. Espera't un repòs. Per què, Joan? Ya te digo, de ellos de la pasó. Pero... Un moment, Joan. Molt bé, super. Ojo!
Núria, molt No sé bé. girar, bro! Núria, No sé fer res, tio. Això no és per a mi. Jo vaig a la platja, vaig a nedar, vaig a surfejar, el que vulguis, però aquí jo no. Sí, home, sí. Ojo, que ve. Ojo, que ve darrere. Epa, epa. Heu fet una verda? I què tal? Ja podem baixar això a l'hora de Només m'ha caigut el telesilla, Òscar, te pillo bé? Jo no m'he caigut. Jo també m'he caigut al telesilla. Però durant la pista no, Jo tampoc. Vale, però On estàveu? te puc demanar una cosa ràpid? Sergi, com la privacitat. No me l'he gravat! Molt bé, molt bé. Superbé. Per la mateixa, però espera que gravaré aquests xiquets. Què voleu que vos grave? Voleu que vos grave? Però per quina baixeu? Baixeu per així i vos graveu tots? Espera, que baixeu davant. Fiqueu-vos a... No, fiqueu-vos informació. Que la cara! Ja està, l'altra vegada! Que no pot ser, que la veig en la càmera i jo puta! Si no pot ser, la bona estava dissimulant així. Bueno, la primera vegada que surten les imatges, així Àngel, present, i jo. Que, com valores el dia, Àngel? Bé, molt bé. Bé. Realment només una persona accidentada, no? Una persona accidentada a dia d'avui. Bueno, accidentada tampoc. Males sensacions. En males sensacions, però és aquesta persona que ara està mal. Mira. A veure, anem a fer entrevistes. Tenim aquí a Joan. Joan, a veure, una valoració. Què tal? Bé, m'agrada molt esquiar. Quantes vegades havies vingut? Esta és la primera. La primera? Tornaràs? Segurament sí. Gorka, tornareu? Sí, Sí? Marina? però el mes següent. Sí? Sí, tornaré. Molt bé. I Cesc? Sí. També t'ha agradat, no? Sí. Prova, aviam. Molt guai. La millor per a mi és la de la cinta. La de la cinta? Mira, aquí tenim a Aaron darrere. Per a mi la millor és una blanca. Aaron hem fet un vídeo superxulo de snow, esta nit el veureu. On vas, on vas? Se'n va, se'n va. Ai! Però, no para la càmera. És antivídeo. Antevídeo? Vale. Aquí tenim a la senyoreta Lia, que era coordinadora. Com van anar els primers dies de la coordinació? Tothom te preguntava coses? No, No te preguntava ningú res? ni el sol. Ni el sol? Així tenim a la senyora Xulia. Aquí tenim a Nil de 6è o 6B, no me'n recordo. 6B. 6B. Què tal? Se porten bé els companys de classe? Sí. I aquí a l'esquiada, què tal? Bé. L'habitació a nit, a veure, conta-mos. Prou bé, la veritat. Sí? Sí. Vaig haver algun percans a l'habitació. Vau ordenar l'habitació? Sí.
S'ha quedat tot endreçat? Sí. Ai, no ho sé. Segur? Mira, Joan. La meva maleta sí que està ordenada, la tinc tancadeta, Tota la meva part ordenada, en tot el menjar. Vosaltres què? Per aquí què? El snowboard? Has vist els teus fills que saben esquiar snowboard molt bé? Sí. Sí? matat. Com ho has vist? Quines sensacions tens? Quines què? Sensacions. Ai, això no sé, ja m'agradaria a mi. D'ací a demà? Bé, no? Sí. Sí? Segur? Ara tens ganes? Bueno, anem a dinar? Vinga. Això és snowboard. A tope. Anem a buscar estos chicos. Tenim així a Gerard. Hola. Irune. Gerard, ¿cómo estás? Bé. Irune. Y Julia. Pobreta, que esta vez para allá estará bien. Gerard. Ayer vas a pedir los billetes y después les vas a probar, ¿no? Y te vas a ficar contenta, que sí? I Irune, quines pistes fa? Has provat les verdes d'allà dalt? Sí. I has pujat hasta el pic de l'Orri allà dalt? Sí. I vau baixar per la verda? Bueno, avui hem baixat per Verda i ahir vam fer... I ara no me falta trobar les botes de neu. Has perdut les botes de neu? Joder. Tu, Què ha passat? Tu també, sí? Quan vos costarà pujar i baixar? Ha dit a la 1, 10 minuts, no es costa. Nosaltres a la 1 dinem. ¿Dónde estás? Que se te quede llevar, vaya. Bé, segur? Bé. Ya me apunto, ¿no? A veure, si estan els que han complit aquest matí. Quines pistes heu fet? Aquí. Anava aquest matí, quines pistes heu fet? En temps lliure o no monitor? Temps lliure. Dos vegades la negra. La negra. Aquí. Però quina negra? La que baixa per La que baixa carretera? baix als I telecarrils. se va pel mig del monte, no? No, és normalita. Llavors, No són aquí fora negres. pistes Ah. i ens han fotut per llocs. I la negra és normaleta, vols dir? Sí, tirant a blava, podria Tirant ser. a blava. Què dius? Sí. Les dos. Ara no sé quina és, però les Ni que dos. quasi no hi ha neu, però. Ah, apa. T'han anat en estos xics? No. Has anat per la negra? Sí. I sí? Però Se n'han anat poc allà. quantes vegades has vingut a esquiar? Aquí ninguna. I quantes vegades has esquiat? Ah, vale. Sí, portes molts anys esquiant, no? Vale. Va, pues a la 1 a dinar. Després a l'hora no. Sí? ¿Pero hostia de cara o de culo? A veure, com estem? Bé. Quines pistes heu fet, a veure? Pues ja. Roja? Verdes. Blava. Però quina roja? Esta d'aquí. Ah, este trosset així. Que després empalme una verda. Sí. O sigui, això baixa verda, empalme un trosset de roja i una verda. Vais a esperar en que A hablamos. veure, llevan les ulleres, te van. Jordi, si no te coneixes de Tortosa. Este es el senyor Jordi. I també aquí tenim la Mercè. Sí. Què més? Valoració d'estos 2 dies? Molt bé. I que mos quede la meitat. Hem fet la meitat ara mateix i mos queda l'altra meitat. Ara anem a dinar? Sí. Vinga.
Ajuda a ficar el escrito allò un racó. Mira, ahí a la punta. Molt bé, 17 de metres. Recorda't on tots els disset i ja està. Ostres, qui l'ha fet? Qui l'ha fet? Molt bé, li hem ficat nom? Se diu Pepo. Pepo? No, Pepo Sergi, se diu Pepo Sergi. Mira, i seu guapio. Perdón, no té molta... A veure, quin pista t'heu fet? La verda esta. Nosotros la verdad la alta. La de tot? Sí. Después de dinar, me puse yo en otros la verdad. Sí. Estos chicos están tirando boles de... Però quina verda? Esta o l'altra? La que sigue. Descobrí, no te menciones. Molt bé. allí. ¿Sí? Super. Però vosaltres quina heu fet? L'altra és esta. La de aquí. Ah, molt bé. Molt bé. Tot anar cansadets. Tinc gana. Anem a dinar, va. Així tenim a Irene, Arnau i Ainhoa. Anem a gravar Ainhoa. A veure què li passa. Mira-la, està morta. Mira, a veure qui és. Hola! Este matí m'ho heu gravat tot. Sí, sí. Per quines pistes heu anat, Anna? A veure, compta. Té una que se diu Buenavista. I té unes vistes Per la Bellavista, verda. Que ens hem tota la volta ahir. Han pujat al pic de l'Orri. El pic de Xulo, eh? Molt xulo. Després de dinar me'n vaig amb metro. Vale. Pues veniu en nosaltres. I què més, què més? Què més heu fet? també vindrà? Quasi que hi Àngel demà vindrà. Àngel, tu com vas esquiant, bé? Hem de portar una pista que se diu Buenavista. Pues... que són verdes, eh? Sí. Bueno, hi ha algun tros blau, trobo, però... Camna de lo bonito. Sí, sí, n'hi ha un tros planet. Àngel, va. Demà el senyor Àngel vindrà a Idal. Vamos! Vamos! Ja veurem. Jordi! Molt bé? Comenteu-nos, què tal va el dia? Quines pistes heu fet? Que, és que jo la viera, si no, no sabrà ningú si és Stanis o Carles. Vinga, en directe per a Jesús Roquetes, classe de Stanis o Carles? Qui és Carles, qui és Stanis? Jo, Carles i Stanis. Molt bé, molt bé. Qui té més coneixement? El Germán Cervera no hi ha coneixement? No. No? Però bueno, ja vindrà el coneixement. Aquí tenim a Hugo. Hugo, com estem? Has pujat a Pic de l'Orri? Sí. Seguint la tradició de tota la germana? Molt bé, ja millor. Però bé o no? Sí, bé. A veure què esteu fent? Un ninot de neu! Li heu ficat nom? Espera, sí, se diu... Daniel. Daniel, qui està fent el ninot? És que si porteu ulleres no vos coneixen. Mira, aquí tenim a Joan i... Mira, si l'enfoqueu de davant li veureu el nas. I los ulls li falten los ulls. Vinga, xicos, a veure si Àngel mos ajuda a dinar.
Penseu que la taula s'ha de quedar limpia, eh? Segur? No te digo yo, ahí al sofá que parece que yo te digo. Que m'acaben de contar que ha hagut una caiguda molt greu. Mauro, estàs bé? Sí, estic bé, he tingut un punt. Sí? Què ha passat? Què ha passat? Estava baixant una pista i... Què has fet? Què Què has fet? M'estava anant pel gel i, bueno, he tingut que esquivar uns xiquets i m'he embalat. La caiguda ha sigut la part, el cap vertical... De costat, de costat. Pues perfecte. I he xocat en Noa. Le he pegat a Noah. L'ha pagat a Noa? M'ha fotut en lo palo al cul. Ostres. I m'ha rebentat un Vinga, doncs, voleu, si aneu... Estem així pujant, Àngel, què tal? Nervis, nervis. Hi ha nervis? Primera pista verda. Primera pista verda? Ara anirà més lento, per aquí. Ara, ja. Més lento, anem cap aquí, cap a un costat. Cap a un costat? Aquí? Ojo que va, ojo! Perfecte. Perfecte, perfecte. No passa res. Com esteu? Com esteu? M'engraneu! Per aquí no es aneu ara? No sí que al mig que estan baixant. Aneu cap allà. Aneu per allà i ja està. A veure, aquí tenim a Jeremy, d'Escapa de Sillera, que també estem des de Jesús. Jeremy, què vas a fer ara? Per quina? Per la verda? Vinga, pues farem una gravació per la verda per aquesta nit vos visquem des de casa. Intentaré no caure, mama. A veure. Mama, intentaré no caure, ¿vale? Si caic no te'n rigues. Vale. Gràcies. Aquí som la tropa. Aquí remant. Remando. Aquí tenim a Mauro. Mauro.
Dieu un nom i vos coneixes. Quan passeu dieu el nom. Arnau. Idoia. Mauro. Noa. Jeremy, vamos. Ahora, ¿vale? Y vemos los ulleres. ¿Quién es este señor? El senyor Carles, així en directe a les 4:20. Carles, conta'mos. Bé, A veure, ara sí ja. El senyor Carles, conta'mos, Carles, a veure, l'experiència amb la pista negra, què? jodideta. Sí, per què, per què? És així. És pendent? Sí, molta. Molta pendent, no? Sí. Però bueno, ho ha superat en scratch, en scratch. M'agrada el rebossat. Aquí tenim el senyor Didac i els ulleres, no sé si n'Oriol, els ulleres. Que si no, no te coneixen, els ulleres. ¿Es Oriol? Veus? Ara sí que te coneixen ja. Motos largos. A veure, Oriol, sort, content? Estàs rebentat? Vinga, demà a tope, ja cap a la universitat, Porta, Estic rebossat, molt ben rebossat. tot això és neu, no? No! A veure, estem per aquí. Joan, jo te les ulleres i te coneixeran. Però si saps el nom, perquè... Ja, però sí, però per a també no te coneixen. No, no, no. Sí que és que no heu parlat encara. Com esteu? Heu parlat ja? Sí, què tal? Tot bé? L'any que ve tornareu? M'he tirat en terra. Locos, locos. Com ha anat això? Què tal, Cesc? Sí, segur? Molt bé. Què fas, què fas? Què cauràs, què cauràs, què cauràs? Com esteu? Bé. Ja s'ha acabat per avui, Sí. Demà l'últim dia. Tot bé? Sí? Contents? Sabeu fer l'àngel a la neu? Sí. Vinga, tots a fer l'àngel. A fer l'àngel a la neu. Super puntuals, 4:30. Bueno, aneu a llevar les botes ja ràpid, ja ens hem llevat millor. Sí, però ves tirant tu i ja te'ls envio. I ara d'aquí un poquet t'envio a tu. Home, si jo dic que no puc. I ens el. Uah, vaya negra m'he fet. Baixant ràpid per les pistes verdes, riure sota els núvols blancs serenes. Com estem? Gira una volta i ens porta el vent. Bé? Per la roja? El fred no ens deturà ni un moment. Per la roja? Por any ens veurà. Però este que és un poquet menudo, no? La Que neu baixes de brilla la i no ens palma de la verda. podem parar. El T'has verd fet mal, vingué per Julià? disfrutar. Didac. Fent saltirons ens posem a ballar.
esquís i la nostra complicitat. Sota el cel d'hivern ens movem junts. El ritme ens porta sempre a punts. Pura i ens veurà volar. La neu brilla i no ens podem parar. Albert vingué per traigo una gominola. fent saltirons ens posem a